De novena jornada del campionat de Lliga per al bàsquet Pobla que rebia la visita al pavelló d'esports del Picanya Bàsquet. Els de Jaume Enguídanos encaren la recta final de temporada als llocs capdavanters de la classificació i la victòria era molt important per a no despenjar-se dels dos primers classificats i, de pas, aconseguir guanyar el bàsquet averatge al Picanya, ja que la primera volta de la Lliga allí es va perdre de 3 punts. Des del primer minut es va veure que el Picanya venia decidit per la victòria i que per a ells el partit era vital per a no perdre el contacte amb els primers llocs de la classificació. Sempre van estar per davant al marcador i van saber defendre molt bé les distàncies per a que cada retallada de punts des de la Pobla no perdre l'avantatge. Al descans, la diferència era de 8 punts a favor dels picanyers. Els jugadors passaren per vestidors amb un marcador de 27 a 35. La segona part, encara que va ser molt pareguda en xoc, va fer pujar la intensitat i la duresa dels jugadors. Ja s'ha arribat a la recta final del campionat i ara cada partit és fonamental. El Picanya va estar molt encertat en atac i va obligar a remar contra corrents de la Pobla tota la segona part. I el remat, tant de remar, només va servir per a no arribar a la victòria i tornar a perdre contra el mateix equip. Si en Picanya va ser de 3, dissabte la derrota va ser de 9 punts. Bàsquet Pobla 67, Picanya Bàsquet 76. Este dissabte, nova jornada de Lliga. Visita a l'Alboraia Bàsquet a partir de les 6:30 de la vesprada.